Les plagues no només són un gran mal de cap en el camp, també ho poden ser en els jardins. Quines seran les últimes tècniques per a lluitar contra les plagues en aquesta classe d'entorns? Maria Sánchez ens ho conta. Sí, Jordi, perquè precisament el Parc Central on em trobe és un bon exemple de com cuidar un jardí sense químics, però per a trajectòria la del Botànic. Mirem. Jaume, el Jardí Botànic és un bon exemple de que els jardins es poden cuidar d'una altra manera, no? Els jardins i les persones que els visiten. Al final nosaltres tenim plantes, però sobretot tenim gent que ve tots els dies, de totes les edats, i necessita un espai saludable, on trobar-se tranquil, i per això llevarem fa anys qualsevol tractament químic perquè trobarem alternatives més biològiques. Antònia, des de l'any 2003, este botànic està lliure de químics. A on què s'ha traduït? Bueno, esta transformación lo que ha hecho es eliminar totalmente los plaguicidas en el manejo de plagas del jardín y optar por un manejo mucho más sostenible basado principalmente en diversas técnicas de aplicación del control biológico. Per exemple, quines? Dos palmeras que han sido las últimas que hemos tenido afectadas por el picudo de las palmeras. Y en este caso, gracias a la vigilancia que llevamos constantemente y a la cirugía que hacemos de forma muy rápida, pues como se puede ver, hemos podido salvar las palmeras. Debido a la alta diversidad que tenemos, buscamos un equilibrio en el jardín, pero en ocasiones tenemos que hacer sueltas aumentativas de algún enemigo natural o, por ejemplo, aquí podemos ver una actividad que hicimos de control biológico clásico en la cual, por la gravedad de la plaga, tuvimos que ir a la zona de origen de la plaga a buscar su enemigo natural. Desde que se inoculó el insecto, ha controlado muy bien la plaga aquí y además se ha dispersado y también fuera del propio jardín. Regina, el exemple del Botànic es pot i es deu extrapolar a altres jardins. Exactament. El que està en venda així és un exemple perfecte d'una gestió sostenible i saludable. I això què vol dir? Que la gent que disfruta d'aquest jardí està lliure de pesticides, lliure de productes químics. I això és el que pretén el Col·legi d'Enginyers Tècnics Agrícoles en aquest congrés. Un congrés que es diu Bio, Bio con V. Per què? Perquè és verda, perquè és virtual i perquè volem reivindicar València, i ho diguem sense complexos.